Bona tarda. Benvinguts a la primera entrega, al primer acte del Festival de Poesia, que hem de celebrar. Cada any celebrem coses, aquest any celebrem que és la 10a edició. Si estigués aquí el Lluís Baix, el regidor de Cultura, diria: jo no donava un duro per vosaltres i mira tot el que m'esteu costant, no? I és veritat, no? Quan vam fer la proposta des de Calamars en Tinta a la regidoria de Cultura de l'Ajuntament, doncs ens van mirar una mica així com cara de dient: d'on surt aquest extraterrestre, aquí un festival de poesia. La qüestió és que això s'ha anat consolidant, hem anat guanyant en públic, hem anat guanyant en qualitat, en organització, també és molt important perquè ens som una mica desastre, ja ho haig de dir, i ara ens envoltem de gent professional que sap d'això, d'organitzar. Com que hem de celebrar coses, celebrem avui que tenim tres grans poetes, que són la Sònia Molla, la Sònia Moll i en Jaume Ibernon. Jaume Ibernon també, no sé si us recordareu, que va estar aquí fa uns dies perquè va venir a recollir el tercer Premi de Poesia Vila de Gironella, o sigui que ell és el guanyador de l'anterior edició del Premi. Aquest any ja s'ha donat la quarta edició. Jo no sóc gaire de parlar dels poetes, jo crec que venim aquí a escoltar-los, que de fet és del que es tracta. O sigui que currículums i això també es poden buscar per internet i no cal que deieu. Quan he dit que el festival ha anat creixent, hem anat guanyant amics, no?, pel camí, hem anat recollint amics, i aquest any tenim és un orgull, no?, que l'Institut de Gironella hagi participat al festival, a l'organització del festival, doncs fer-nos aquesta instal·lació tan preciosa que es diu La poesia et dona ales. I són aquestes. Quan han vingut a muntar ells aquest matí, han estat aquí treballant perquè ens trobem aquesta església tan ben guarnida a la tarda. Jo us volia donar les gràcies al professorat de l'Institut i als alumnes de l'Institut que han col·laborat amb això, no? Els autors d'aquesta instal·lació són el Jofre Cotal, la Josa Serra, Paula Moreno i Bruna Graus, que són alumnes de primer de batxillerat artístic de l'Institut Pere Font de Vila de Gironella. Aquí al darrere, a la pantalla, també tenim una instal·lació, una acció, no?, també dels alumnes de primer de batxillerat artístic de l'Institut de Gironella, que ens han fet una obra que diuen que han titulat Pop-up poètic, i l'anireu veient durant tota l'estona. No és Netflix, però... Els autors d'aquesta obra són l'Alou Camps, la Natàlia Martínez, la Paula Moreno i Montse Moratán. Bé, jo espero que gaudiu. Us haig de dir que el Festival de Poesia no es fa en un dia, són quasi bé dos mesos, i tenim tot d'actes, tenim exposicions a la biblioteca, farem tallers de poesia per a nens i per grans. Tenim les instal·lacions també habituals als carrers, al Pas de Vianant, que decoren tots els Pas de Vianant de la vila, i també els separadors dels comerços, que també és una cosa que fem amb l'Associació de Comerciants de Gironella, que des del primer any, pràcticament, sembla, el primer o el segon, ja es van sumar aquest fet de col·laborar amb el festival, i hem anat decorant sempre els seus separadors amb els versos dels poetes convidats. Em sembla que res més, que tenim merchandatge, que hem fet una samarreta pel 10è aniversari, la 10a edició, que és nova, i que si us ve de gust portar-vos un record seria d'agrair, perquè els poetes volen cobrar. És una mania que tenen aquests poetes, eh? Volen cobrar. També tenim, no se'n pot oblidar, el músic amb Pau Ferrer, un gran músic que vaig tenir la sort de descobrir-lo un dia per casualitat, perquè jo recitava i ell tocava, i em va encantar, vaig dir: ja em pots acompanyar sempre que vulguis. Doncs res, moltes gràcies, gaudiu d'aquest primer dia. Gràcies. Bé, hola, bona tarda. Abans de començar aquest acte, tocaré una peça breu, que és el preludi de la suite número 1 de Johann Sebastian Bach per violoncel sol.
Aquesta és una peça del barroc, però que quan realment es va popularitzar va ser al segle XX gràcies a Pau Casals, ja que va recuperar totes les suites de violoncel. Començaré llegint poemes de l'últim poemari titulat El tombant del calendari. Has col·locat davant teu, ordenadament, damunt la taula de les grans celebracions, llapis, bolígraf, carmanyola, l'atuell per al cafè calent i totes les corbates de l'armari. Com qui examina una obra d'art, estona fa que ho estàs mirant i et sobrevé la pena. Però no la pena trista, sinó l'altra, la que et posa als llavis un somriure mínim de melanconia. Amb mirada circumspecta i amb la solemnitat que la transcendència de l'acte demana, admets l'inici de quitança. A partir d'ara ja no són el que són. S'han descasat números i lletres de l'exigència feinera, la treva de mig matí no exigeix recordatoris, i tu, convertit en camalluent del temps, conrees nous horaris sense una rigorosa vestidura, fiant a l'entull el descostum de tants anys de rutina per a sentir-te alliberat, per fi, de la penitència del càstig diví. Ara ho guardaràs tot a les golfes de la memòria, on lentament s'aombrarà de passat. I de les corbates en conservaràs una,
només una, però evit comets, perquè saps que et caldrà quan el calendari resolgui el seu darrer tombant. Paret i runa. Sovint, un poema és com una paret amb finestres i balcons i cortinatges. L'envà d'un llarg passadís amb portes a banda i banda del cor que en obrir-les són l'entrada a estances cada cop diferents. Llòbrecs tuguris, diàfans salons. Si de tant en tant les resseguim amb el palp de la veu i descobrim escletxes d'on transpua un vent que cor glaça, esfondrem-ne alguna i refem-la de vell nou. Però la runa, plena de secrets, guardem-la fins que se'ns torni silenci. Ja ens hagués agradat. Ja ens hagués agradat tenir al cap de la llengua les lletres necessàries, oportunes, concretes, per aprendre la vida amb saliva nostrada i cada cosa dir-la sense por pel seu nom. Callar és parlar per dins, sense que ningú escolti, mastegar veritats, no témer la indigesta. Estimar cada mot, com el pa i com l'aigua, del nostre humil recull. Parlar és tornar als orígens, a l'abril de les dents, a la gota de llet que ens omplia la boca de llenguatge matern. Però escoltar és difícil, tan difícil que a voltes se'ns prohibeix parlar. Nit d'insomni. La nit, amb xafogós rellotge, t'ha capturat el son dels ulls. Ets al balcó d'un temps vagant, olorant la mar enllunada i escoltant el rítmic vaivé, arrissat i ocult de les ones. Màgica ofrena, imagines. L'enllà és incert, imprevisible. Només de tant en tant un llamp determina els límits del dubte. De sobte apareix solitari el perfil desfiat d'un home que esquinça l'embruix de l'escena. Furga amb traça, com si res, al continent de les deixalles. Tu, mirant-te'l de fit a fit, t'entretens en la seva imatge fosca d'obrer de la misèria, però més enllà de la llàstima, penses si no deu ser com ell. Aquesta nit estival d'insomni, cercant també llibret en mà, no saps pas què de tu mateix. Eres, ets, seràs. Ets més que mai avar de tu mateix. Ara vius, sortós, entre un primer vers i la més oculta de les paraules. Desfàs itineraris, velles rutes, i malgrat tenir-ho tot, en vols més. Festeges amb benvingudes els dies, quan descluques els ulls i et retrobes i et dius: soc el que era, seré el que soc. Les veus del temps. Tot és balder i caduc, ens diu la veu del temps. Però bé après a dir cada cosa pel seu nom, sense esmerçar dreceres, ha estat un bon encert. Que és plaent i reconfortant trobar el mot just, la paraula mai no dita, i retenir-la secretament per estrenar-la en adeu o benvinguda. No aturar els versos que porten a l'endemà del poema, deixar solament els paranys pels límits de l'etapa. L'endemà del poema, emboscat en les fulles caigudes de l'arbre del pensament, dictats del nostre jo d'ahir. Hem perseguit pampallugues de colors per si ens portaven antics decorats de descobertes i desencants. Fins hem permès que furguin l'enteniment
dubtes i misteris de les grans coses, però no hem trobat res més que sotos de fe i d'il·lusió i velles cantarelles amb les quals apreníem números i pregàries en una llengua imposada. Ara escoltem la remor dels anys, dient que el truc recau en els mots, en l'endemà del poema, en tots els demà que vindran, que hi paguem confiança, car no hi ha una veritat única, ni un sol foc que la sustenta. Sempre és canviant la flama on crema el vers i la lectura que l'acull, i escaient ens delecta una vegada i una altra. Escoltar. Sents el moviment de les busques. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Certament l'escoltes. Tenaç, enèrgic. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Freda veu parlant-te. No l'entens? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Els colors prenen forma i olor. Tot és confiat a noms i a ombres. I cada nom i cada ombra són vida. Però no gosis tancar els ulls per no trencar el ritme, perquè ens tremola la memòria. Pares l'orella, gairebé clandestinament. Tens por d'esbrinar, per fi, la veritat. I la veritat és una mentida. I de l'innúmer feix de mentides que respirem, dormim, mengem, sols queda't amb la de la vida, l'engany més perfecte de tots. Creure-hi ens farà molt feliços, malgrat saber que vindrà un dia que ja no et podrà mentir més i els ulls seran innecessaris i cap alè no bastarà per afrontar la veritat. Gràcies. Bon vespre. Jo estic molt contenta de ser aquí. Gràcies, Vicenç, per comptar amb mi. Estic contenta de conèixer el Jaume i el Pau per primer cop i estic supercontenta de retrobar-me amb la Sònia, amb qui compartim nom, mig cognom, i moltes coses més, i sempre juguem a que és superguai que ens confonguin i sempre diem, no, no, jo sóc l'altre, però un dia podríem jugar a, sí, sóc jo. Això ho farem. Començaré amb alguns poemes del meu... Ah, ara ve el moment que em poso el temporitzador perquè si no em despisto, vale? Començaré amb poemes del meu darrer llibre. Propi, és a dir, el meu cinquè llibre meu, escrit per mi. Aquest, per exemple. Viu, herència. Com tots, reprodueix gestos que ha heretat. Com descalçar-se en arribar a casa i aparellar meticulosament les sabates, endreçades com un rosari en el desconcert de les seves passes. I com tots, no se'n desfà d'aquesta herència. Per si algú li entra a casa en el silenci de la nit i descobreix el tumult aixordador de les paraules que li habiten els somnis abans de fer-se poesia. És un llibre que es diu Silur i que parla del moviment i de com el moviment en el fons és xulo perquè sempre ens porta a un lloc nou i a vegades canviar és molt interessant. Però quan partim del buit al qual ens porta de vegades el moviment, no? el terratrèmol que ens deixa en un zero de començament, fa por. Com per exemple, bueno, d'això parla aquest poema que es diu Partenza da niente. A la recerca de la forma, la paraula o el moviment, hi ha sempre el moment previ, la sístole silenciosa de l'aire, l'espai entre el blanc i el pinzell, el so del mot que està a punt de dir-se, les mans del director d'orquestra. Tot
està per fer. I el buit, la plenitud més viva. Aquest poema... Bueno, és igual, no explico res. Es diu codi genètic. A vegades és millor, no? L'arbre el sap. El secret de la llavor i la terra. El so de la saba que puja. L'indret recòndit de la fusta i la veta. El pes estratosfèric de les seves branques. L'empremta de l'aire en la fulla seca, el moment precís de la putrefacció. Aquest el vaig escriure per una companya que es jubilava, pensant en totes aquelles coses que fem al llarg de la vida. Una companya de l'institut, i li vull dedicar al Jaume, que ha vingut, que vam ser companys durant uns anys i em fa molta il·lusió veure'l. Es diu Temps. Tot es mou. Corrents d'aigua subterrània desgasten els nostres peus, com còdols. Sabem que tot passa i res no espera. Sabem que l'erosió també dibuixa camins a les nostres geografies. Però no en sabem de rebre la riuada del temps amb la vall d'uns braços que només coneixen la sequera. Ara us llegiré alguns poemes del meu darrer llibre, que és una traducció, és la primera vegada que he traduït i és superxulo, perquè és com escriure, però més fàcil, perquè ja ho ha fet un altre per tu, que ho ha fet superbé i tu ho reescrius. La poeta que he traduït es diu Maria Alado, és una poeta gallega, que a més us diré que la setmana que ve ens visita, i jo us diria que no us la perdéssiu perquè és la bomba. Divendres anem a la No Llegiu, a Barcelona, i dissabte serà el Tocats de Lletra de Manresa. Val molt la pena. El seu llibre es diu Os Mama, sí, i em sentiu bé, oi? Sí. I parla de moltes coses, sempre s'ha catalogat com un llibre sobre la maternitat. Jo sí, sóc una mica contrària a les etiquetes, i més quan l'etiqueta és la maternitat, perquè llavors ens imaginem que serà tot de color de rosa i parlarà de coses precioses, i parla de coses precioses, però també parla de coses horroroses com la violència obstètrica, i el primer poema parla d'això. Diu, trenca l'alba i es fa de dia, espicossant amb les primeres llums el vidre entelat. Els nostres batecs omplen la cambra, tapen la beguassa de l'home blanc que observa la màquina. Es fa de dia i tu així encara. Podríem enllestir de seguida, i tu així. I l'home se'n va. Quedem tu i jo ben lligats, sense cap dona que ens cuidi ni ningú que ens acompanyi, lligats a aquesta màquina. A fora la nit trenca el seu vel d'estrelles. El dia és a punt de començar. Ve el sol també desvetllat, grimpant per l'esquena del Monte do Som. Ho sé, perquè a la paret hi ha un quadre on grugueja un camp de blat i centenars de roselles impressionistes es dessagnen entre les herbes. Infermera, els nostres batecs ofeguen la cambra. Se senten per tota la cambra. Van els nostres cors abatzegades inflant les temples de l'edifici. Senyoreta, no em punxi més els dits. Deslligui'm les corretges. Abaixi el so d'aquella màquina i no em punxi més, senyoreta. Deixi'm treure aquest dolor per la boca. Podríem enllestir de seguida i tu. Esmunyim-me amb els ulls sobre la ria, sobre el sol que ara marca l'hora damunt del blat i les roselles. Senyoreta, no vull lluitar més amb vostès. Tregui aquests homes que em miren enfadats, que m'obren de cames i em criden, corri les cortines, infermera, que la llum travessa l'estança d'una coltellada, sisplau, deixi'm sentir els nostres cors en calma.
Senyoreta, no se'n vagi. Abaixi l'aparell, que tot ho domina. Tu, petit, notes les mans plàstiques d'aquest home que ens renya. Senyoreta, els nostres cors s'apaguen contra les parets blanques. Sota el quadre, els homes parlen. Prenen una decisió. Al mig del sostre hi ha un ganxo i m'hi volen penjar com una vaca. Amb un tall net te'n trauran. Amb un tall perfecte mentre s'avalteix la vida sobre la taula d'acer. Sents els nostres batecs? Ara som només un brunzit que s'allunya, travessa els murs i se'n va buscant el mar. A la paret hi ha un quadre, però ningú no s'hi fixa. L'han penjat allà, només per distreure el dolor. I us en llegiré un en gallec, perquè sempre em fa il·lusió de llegir un en gallec, perquè tot i que jo defenso moltíssim que es facin traduccions, també defenso moltíssim el multilingüisme i penso que aquest llibre és preciós perquè es pot llegir en català, però es pot entendre una mica en gallec i us convido a que el gaudiu. Para océano, tierras son neno de fanequeiras vermellas que area enterraba, un brazo fuertemente prendido da miña saia morada. Teño vedo dos bichos, vami, dos bichiños do mar, e con forza de xigante collías de datea. Só así deixabas que o mar che lambese sen avanzar as pernas, cravados tie eu fronte a liña pola que a tarde escapaba, mollándose o rodo da saia cas puntas do mar. Ti, acordaste diso? Era só un neno. O abrigo do monte de Maiou, os dous éramos pequeniños como as caramuxas no areal deitado, un dedo de brisa percorrendo as nosas costas, peiteando as ervas de namorar no lombo da praia. Esas outras prantas, mami, esas que son como rabiños de coello, son, sí, son. E cando se moven así, é porque os coellos están contentos. Están, sí, están. Lémbralo? Eu escribía fronte ao mar. Estás aquí neste poema, ves? E mamá tamén, e o mar. E os bichiños do mar, tamén, e os rabiños de coello. Todos aquí dentro deste poema, construindo un recordo deste día. Bótala ao mar, meu amor. Pero calabas, agarrado á saia que a brisa preñaba. E onde iremos? Onde o mar nos leve. E habemos de volver? Pois non sabemos. E ti, estarás comigo? Ata o último verso. María Lado. Bon vespre. També moltíssimes gràcies al Vicenç per haver-me convidat. Molt contenta també de retrobar-me amb la Tocaia. M'ha agradat molt això de compartir mig cognom i de conèixer en Jaume i els seus poemes, que m'ha agradat moltíssim poder conèixer aquesta poesia. També em posaré el cronòmetre, fos cas, i en aquesta primera ronda us convidaré a un trajecte de desubicacions diverses. La primera, a dins de la família. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. La llitera de dalt del dormitori del fons, al costat del lavabo. La cadira a taula, davant de la del pare, per escoltar-li els versos i aprendre'ls de memòria, per si així se li feia més fàcil
estimar-me. El tamboret d'un piano de tecles marronoses que mai no vaig aprendre de tocar i el llindar d'una cuina des d'on mirava feinejar la mare i li contava coses. Jo abans tenia un lloc a dins de la família, el capçal moribund d'aquell avi xilè que es va deixar un pulmó dins les calderes d'un balaner tronat. Quan era un cabro xico, a Chiloé només hi havia papes per menjar i els germans se li morien de dos en dos, com els brots malalts de podridura. Jo abans tenia un lloc a dins de la família, abans que la mare morís i ens oblidés el nom, abans que els germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família, fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i es despengés un nom de la branca i de l'arbre, que ja no tindria casa, ni tamboret, ni llitera, ni llindar, ni cadira, ni capçal, ni mare. Una altra desubicació, la de la migració, la de perdre les arrels i no saber on trobar-les. La mare és sud, el pare és nord i jo malvisc fronteres. Admiro avui, i aquest és el vertigen, que tot el que tu eres s'engronés aquells dies pels camins de l'aigua, que l'arribada al port de Barcelona ja no quedés res de tu, de la teva bellesa d'ulls verds i pell pigada, de la teva força, de la teva nostra sang indígena. I no quedó nada de mi. Què hi ha encara de tu, mare, després de l'oceà? I ets, ets, m'aboco a tu i tot és aigua fonda, aigua negra, aigua cega. Odio i estimo amb ràbia l'infern que et va engolir i que no et retorna. Estimo i odio l'oceà que et va partir en dos la vida. I m'hi acosto i me n'allunyo, eterna i absurda, rissaga el port, amb l'esperança infantil de retornar-te al que ets, la llum, el verd, la teva vida a punt d'obrir-se com una papallona. Una altra desubicació, quan no parlàvem de poliamor, no teníem ni idea de gestió afectiva ni de responsabilitat afectiva i fèiem el que bonament podíem. Amb els versos de Cummings, tan petites, ningú ni tan sols la pluja té les mans tan petites. I demà, quan plogui, tornaràs a pensar en les mans petites com la pluja. Com es pot concentrar tant d'amor en un sol vers i que bategui igual avui que fa 10 anys, quan tu no eres més que una branqueta esqueixada ofegant-se en les aigües turbulentes d'un riu. El riure fluix de l'herba t'anestesiava l'angoixa, però eren els versos els que calmaven l'ànima. Ningú, ni tan sols la pluja. I llavors podies mirar el cel de tardor de bon matí i desenganxar-te els malsons de les parpelles i oblidar que no tenies ni idea de quin havia de ser el pas següent o adonar-te que no t'importava no saber-ho. Ningú, ni tan sols la pluja. I admiraves les mans i el desig era allà, entre els plecs dels artells, arran de les ungles, en el tou impacient dels dits. Escapa't del cos que et dorm al costat i fa anys que no t'estima i vés a buscar unes mans petites com la pluja. Petons apressats sota el buc d'una escala en un edifici antic de l'Eixample. El mareig lleu d'una cervesa en un bar arrecerat del Born i una calamarsada imprevista que s'endú la culpa a les clavegueres. Ningú, ni tan sols la pluja. En aquesta ciutat hi plou tan poc que ni t'havies adonat que tenies les mans petites, tan petites, molt més petites que la pluja. La desubicació dels laberints de lament, d'un vers de Chantal Maillard, escribir para descansar, escribir que el sol en invierno és hermoso. Escriure, per exemple, que és bonica la llum després de tanta pluja i el blau trencat del cel a mitja tarda i la lluna d'abril a l'empedrat del carrer, que ja fa olor d'estiu darrere les persianes. L'agost era una tarda de migdiada i silenci i ens escapàvem al riu per l'escaleta del pati, descalces.
Era senzill estimar-se llavors i plàcid. Escriure el primer amor només perquè és tan vell recordar-la rient al pati de l'escola i adorar-la de lluny com un miratge, o redactar un inventari de coses que m'agraden, les joguines de fusta, l'olor dels llibres nous, les flors de tarongina, i fer una llarga llista dels llocs on vull besar-te. Escriure nits de pell, matins assolellats d'esmorzars a la plaça, la nostra taula al bar, o un altre estiu a l'illa sense mapes. I demà, a l'hospital, dibuixar una finestra qualsevol que la salvi i seure vora el llit. ¿Por qué no le escribe a su amiga en Chile? I que torni a dir que no en té ganes. I després que sí, ja, po, usted escribe. I que em dicti quatre mots, que ella no ha estat mai de xerrar gaire. Se ve lindo el paisaje desde acá. I ¿cuánto tiempo hará que no nos vemos? Agafar-li la mà per omplir de llum la seva por de caure. Deixar morir la tarda a poc, en silenci, i descansar plegades. I entre aquest marge que, no, que coneixerem un dia, però que només podem imaginar, el pare es lleva de nits. El pare es lleva de nits. Es posa una jaqueta damunt del pijama i va amb el caminador fins a la porta. He de sortir, diu. A fora hi ha algú que m'espera. La cuidadora el convenç amb bones paraules i ell se'n torna al llit sense oferir resistència, però a fora, sabeu, hi ha algú que l'espera. I ell hi torna una altra nit i encara una altra, sempre amb la jaqueta damunt del pijama. Somriu sense dir res quan la noia m'ho explica. Ell sap el que sap. I a fora, ara ho sé segur, hi ha algú que l'espera. I l'envejo en secret, encara que li digui no surtis de nit, que podries caure, no surtis de nit, que encara refresca. I la gran desubicació, la mort. Amb un vers de Rocío Álvarez Albizurri, llegaré a media tarde, no te mueras. El mar entrava batzegades per les finestres de l'hospital i inundava el llit del cadàver. Ara respires, ara no respires. El cos entre els llençols era una carcassa de paper de seda. Si la toco, es farà miques, com la pasta de full dels pastissets de poma. Per això he de córrer. Una ha de córrer cap endavant si ha vist el cadàver de la seva mare. En qualsevol cantonada hi ha un endavant, un forat negre en espiral sota les arrels arquitrítiques d'un arbre. Una ha de córrer i s'ha de ficar pels carrers negres de març. Totes les velles moren al març i l'hivern respira i no respira. Vaig tornar a casa i em va començar a perseguir el vent. Encara avui s'estampen contra els marcs les portes entreobertes. I amb un vers de Ocean Vuong, la parte más hermosa de tu cuerpo es donde cae la sombra de tu madre. L'ombra de ma mare cau en angle agut damunt la carn inútil del melic. N'amaga les parets i la fundària. Encara hi ensopeu, darrerament sovint, els dies que camino despistada. No s'hi està malament a baix de tot. El terra és carnós i suau i si hi aferro l'orella, la sento respirar entre les onades. I per acabar, l'onada monstre. Una d'aquelles onades que ja ho has vist tot prou, si te la trobes. Si mai l'oblit m'esborra aquesta casa, me n'aniré a buscar una onada monstre. M'hi plantaré al davant d'un mur de 30 metres d'alçada, sense replecs que atenuïn la brutalitat de l'impacte. 100 ones per metre quadrat. No hi pots fer res abans de morir, només extasiar-te davant la paret que t'ha de rebentar. I és tan vella que atures la imatge per sempre en aquell instant, just abans del cop. I en l'estatisme hi caben l'abans i l'ara i el després, el trajecte de les onades que s'han multiplicat per crear aquesta que ara admira, el moment exacte en què s'alça davant teu com un goril·la i l'embat que vindrà ineludible i tot a tu que seràs aigua, sal, oceà, corall, balena, microplàstic, monstre marí per tota l'eternitat. Moltes gràcies.
continuació tocaré una peça de Schubert, d'un compositor romàntic, que es titula Serenade i està integrada dins un conjunt de peces que s'anomena El cant del cigne. Jo no he dit abans que estava molt content des d'aquí també compartir aquest faristol i aquesta lectura amb les dues Sònies i també agrair al Vicenç, evidentment, per haver-me convidat. Aquesta segona part llegiré poemes que
pràcticament són inèdits, tret d'alguns que són del tercer llibre que vaig escriure. Aquest concretament es diu Quiròfan. Boca terrós i nu, miro i no veig. Escolto veus que traspassen caretes parlant de tot, de res. Em neguitegen. M'empasso els mots d'un a un, anestèsics, i en perdo el nombre entre piulets confusos. Però tinc por de deixar d'escoltar-los. El geomètric mosaic s'obre els ulls com un esquins del món per on la vida se'n pot anar sense un adeu previst. Aquí és tot pulcre com a l'alè d'infant. Déu hi entra i surt sense passi. Ensinistrat el dolor, el son és plàcid. Així s'absenta el món del pensament. S'ignora tot, fins l'angoixa dels altres. Pometa dolça. Quedem-nos sols amb la lluna i la serp al pomerà, amagatall etern de verges i brivalls. Un arbre mira sense mirar a la tarda. Pometa dolça. Si no la mossegàvem, el vol es lliuraria. Franca volada, cap topall no l'atura fins l'herbassar. Ja voldria que fos novament la mà d'Eva. Donem-li forma i el desig la fa cor al punt de l'èxtasi, com la mar enfollida, així la sang convulsa. Si pecat fos, de la seva mà el vull, l'últim pecat, i deixaré llavor allà on el ventre riu. Esperarem la pluja beneïda després dels freds, i quan la branca lluqui, ens mirarem els ulls i serem feliços. T'imagino glob d'aigua. T'imagino glob d'aigua saltironant pels torrents del meu coll. No cervesa escumosa, ni cola ensucrada, ni vi o licor. No, aigua. Només aigua. Pura i cristal·lina, líquid primitiu, saba pura, més filla del cel que cap altra cosa. Sentir-te recórrer inundant, gota a gota, precipitada, totes les coves de la meva anatomia, d'aquest cos que voldria ser com una mar secreta per acollir la teva aiguada generosa, que apaivagui la set del pensament i de la boca, on fossis tu, sola, únicament i tota aigua, aigua, només aigua. I jo, no res, ben just i la saliva del poema. No som res del que deien els versos d'aquell poema escrit a l'aigua, la tarda que ens vam aprendre a llegir. Però ens agrada encara recórrer l'alfabet acuós i de vegades perseguim lletres pels rierols de la pell que ens parlin del que som. I no som. El sopar de nit. A nit sopàvem lluna plena i versos. Exiliats del son, mot rere mot, alimentàvem l'ànima amb el tast sempre exquisit de veus i de silencis. Un deia el goig i els llavis assajaven l'envol del riure, deixant l'esperit net com el plat. Només unes engrunes de melangia, potser de tristesa, damunt la taula, com d'un altre àpat, ens recordaren que el temps també menja. Rajoles. Rajoles i més rajoles. Sempre comptant rajoles. Les mateixes cada dia. Escombrades, avorrides,
malviscudes i hipotecades, invariable itinerari domèstic sense adjectius ni paisatges, comptades i descomptades amb ràbia, que mai no donen el mateix resultat. Els matins en són moltes, incalculables, incertes, però quan la fatiga inunda les hores i el cos reclama l'escalf benigne del repòs, la mossegada forcívola de la foscor contradiu voluntats i sobreïix el límit de tots els límits. Llavors es converteix en una sola, només una, perillós mosaic, negre, tempestuós, xuclador sense fons, on s'abisma la vida. Pregunta. La veu arrugada dels homes t'ha perseguit pel bosc dels anys. Les seves mirades romàtiques t'han posseït insolents tants cops que n'has perdut el compte i el mirall del silenci de l'aigua ha escletxat la teva figura, fràgil, indefensa, fins a engolir-la, sense que res ni ningú no et protegís. Això no obstant, perdonaves el cel per la nit de cada dia i ho feies encara pel deliri de la força que braços i paraules t'imposaven. Però ara li preguntes a qui va decidir que fossis dona què se n'ha fet de l'àngel a qui resava cada nit. I me'l penses si no era també un home. La fi del món. Rau, pacient, la fi del món acaba tombant del camí. A la punta d'una sageta, en el feble escarbuny d'un bler, en els crits d'auxili que ningú no escolta. Roman també en la mar incerta, en el jou que la força imposa, en els petons inundats de vi i en els ganivets de la cunya. El fantasma de la força, incansable, torna a infectar el clavegueram del pensament d'un butxí. Quatre ganivetades al pit, quatre pous de dolor i una agonia. Baratar nom i cognoms per un número de víctima en el tràgic registre de la crueltat humana, esquinçar un calendari i llençar-ne els bocins a la desmemòria de l'amor. La sang es refreda abans que la flama de les candeles enceses al peu del portal d'una casa, molt abans que les parpelles segellin la por, que a la boca, amb regust antic de petons, calli definitivament la vida. Abans que el cant dels ocells, ressonant a la plaça, trenqui el gest de ràbia en el plor. Molt abans, encara, que els dies de dol oficial. Granet de sorra. Som com aquell granet de sorra minúscul, microscòpic, exposat al rigor de l'existència. Mínim bri que l'atzar trafica com si fos un no-res. M'amago del vent que els colors esborra, car temo platges i deserts, però sóc dat a la suma i encerco d'altres, de grans. Lluny de rius i lluny de tot, demà, en el silenci, congregats, serem pedra, serem roca, indestructible eternitat, sense cap por. Si a hores cansades m'assec a esperar que s'il·luminin els fanals del pensament, vells sentinelles del vers, escolto infants que proclamen noves doctrines, amb ginys que l'enteniment distreuen, sorprès i potser espantat. Miro com es desordena i es buida prest el rebost del nostre humil diccionari. S'envien petons cada nit, petons vermells, petons blaus, verds i blancs, petons grocs, petons de plàstic, de vidre, petons lluminosos, llampurnejats, que neixen i moren efímers i eterns alhora, petons automàtics, artesanals, petons freds, petons calents, d'aigua, de vi,
petons amb llimona, petons de franc, petons hipotecats, petons enyoradissos d'una llengua, d'uns llavis salivosos, però petons i més petons, petons que guarden com un tresor en una carpeta groga que hi diu petons de cada nit. La perspectiva del buit. Érem de resoldre enigmes difícils i ara ens fonem perduts en el desordre del no-res. Què en farem de tanta lletra desplantada una a una dels llibres que han estat refugi i aprenentatge? Ningú no ens va prevenir dels paranys de les pantalles i ara ens dol, maldestres, el desprofit del que havíem après. Nàufrags entristits, vivim les absències, la aclaparadora perspectiva del buit. I per acabar, si hem d'escriure un poema, aprenents que som de tot i de res, escoltem ullcluc el silenci, olorem-lo, mosseguem-lo, parlem-li, com fa el bosc amb la pluja, la pedra amb el riu, l'aire amb el foc i viceversa. Si l'hem d'escriure, dic, escapem-nos no del nostre esquelet, sinó de l'altre jo, i retrobem-nos en el paisatge d'una pàgina en blanc, com el cel i la mar en l'aiguabarreig dels blaus. Deixem que el misteri de la paraula ens enxampi, ens embegui, fins que xops de veu el temps destili l'elixir miraculós. Si no ho hem de la primera, desrossem la pena i tornem-ho a provar un cop i un altre, que no sempre el discurs assoleix l'encàrrec de l'ànima. Però quan el trobem, quan floreixi entre els dits i la ploma i uns altres ulls s'hi reconeguin, podrem dir-ne poesia i gosarem celebrar-ho i serem feliços. Moltes gràcies. En aquesta segona part us convido a acompanyar dos personatges a través d'un món que ja ha col·lapsat. Ja no queda aigua i bé, i anar fent. A partir d'uns versos de Laura Giordani, si hay Dios, que esta noche caiga de rodillas y llore todo lo creado. Haurem de batre tots els pins, hauran guanyat la guerra les erugues. Plora només quan caigui el primer arbre. L'endemà comença a estimar el silenci. Hauràs de quedar-t'hi a viure. El profeta ho ha anunciat. Encara queden gorgs d'aigua gelada en algun indret recòndit del planeta. No esperem a plorar els morts, sortim als camins en desbandada. Ningú no tomba el cap. Algun dia sabrem que avancem tots sols, que l'enviat de Déu no s'ha mogut mai de la seva cova. Summer is coming, com aquell de Joc de Trons. Winter is coming, doncs summer is coming per quedar-se. Morirem de calor. Primer se'ns desfarà la pell del pit, la més fina, com si fos mantega. La resta ens l'anirem traient escates. Esperarem la mort als 75 graus a l'ombra d'un arbre raquític amb la il·lusió infantil que encara pot protegir-nos el cos acabat. Hi haurà un moment que ja no sentirem dolor. Arribarem a l'èxtasi amb la imatge totpoderosa d'un estany a les muntanyes d'aigua tan, tan freda. Te'n recordes? Aviam qui aguanta més, aviam qui és capaç de posar-hi els dos peus, de clavar-hi els genolls, d'enfonsar-hi les cuixes, s'encenia la pell, com ara, com just abans que la perdéssim. I qui és prou valenta i endinsa el melic perquè xucli tota l'aigua? I qui l'estómac i els pits i els mugrons que rebenten i en surt gel trossejat? I la caixa toràcica es tallava en sec per un matxet de glaç?
I qui s'atreveix a tapar-se el nas i a morir endins, morir de fred, morir de blau, guanyar l'absurda juguesca de viure. Fem l'amor sota el pont de fusta d'on va caure Antoñito l'estiu del 82. El torrent en aquell temps encara duia aigua. Avui no s'hauria salvat i els seus pares tindrien dos fills morts en comptes d'un. Però hi havia aigua llavors i Antoñito no es va morir, només es va fer mal a les costelles. No ha sido nada, no ha sido nada. I els llagrimots li queien pigues avall. Que no lo sepa mi madre. L'haurien fet tornar a les voreres brutes del bar que regentaven i l'estiu, els camps corulls de blat, els albercocs dolcíssims, el ventre fèrtil dels núvols alimentant cada tarda la terra i les basses, se li hauria mort per sempre. Se li va morir igualment mesos després, quan van trobar sa germana extingida d'un mal xut en un banc de la plaça. No semblava que dormís. Van tancar el bar i van marxar per sempre. Se li hauria mort igualment l'estiu, com se'ns ha mort a tots. I potser avui també ell fa l'amor a les lleres seques dels torrents, sota els ponts de fusta, animalons deshidratats, ensalivant les esquerdes mortes de la terra. De vegades plou, de vegades plou. Ingenuïtat, perquè ens ha plogut avui, tornant del mar, creus que la redempció és possible. Mai t'havia estimat tant. De vegades sembla que tinguis raó, que la pluja hagi vingut per quedar-se, sobretot algun dia que no fa mal i la gent surt als carrers i atura el trànsit i s'ajeu cara al cel damunt l'asfalt amb les boques obertes i els drons dels telenotícies enregistren milers de cossos en creu, homes i dones de Vitruvi omplint avingudes, carreteres, places, rondes i polígons arrel del planeta. M'empenys, llavors, siguem on siguem, m'agafes fort la mà i m'estires avall, a la duresa del quitrà o de la terra seca, i crides, plou, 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 com si no hagués de ser gairebé l'última vegada, com si no se'ns estigués morint el món des de fa dècades. Són els dies, pocs, que tornem a creure en Déu i oferim la pell escardada al dolor dolcíssim de l'aigua tèbia que ens ve del cel i que no ens ressuscitarà la terra. S'assembla una mica a la pau d'abans, aquest silenci després de l'estampida, les agulles de l'aigua pessigant-nos el cos, sangoneres benèfiques que inoculen mil·ligrams de vida per les escletxes afamades de la dermis. La teva fe ven a la vora, el teu dit índex buscant el meu com si fossis tu qui m'injectés l'existència. Ara plou, em dius, i jo només sé pensar en demà, que no plourà, que tornarem a buscar l'ombra raquítica dels ponts per sobreviure'ns. La fe. Partim sense sandàlies. La fe és ara un cabàs amb 5 pans i 2 peixos i ens multiplica el desig a tocar del deliri. Una illa potser que el mar encara no ha engolit, un camp proscrit i generós d'oliveres i un de vinyes perdut que sobreviu a la catàstrofe, un vi negríssim i dens que ens espera entre les pedres d'un mur enrunat, fins i tot algun mas que ningú ha saquejat encara. Masteguem pinyols imaginaris de raïm, paladegem el vi que ens restituirà la sang, l'oli que guarirà les esquerdes de la pell i se'ns torna a morir al present perquè puguem, per uns instants, salvar la vida. Per acabar, un de llarg, abans d'allargat. Aquest poemari és inèdit i es diu On fugirem, amor, que no hi mori mai l'ombra. Per acabar, amb una frase de la magnífica Audre Lorde, no sé com es pronuncia, a tots els qui ens voldrien mortes. Fredolics al bosc el primer diumenge de juny. Dic, o plou o morim, tragèdia, desastre, plagues, precipici, mort. Però tu dius,
La natura s'adapta, la natura sobreviu. Que només plou dos dies, doncs m'hi arrapo i neixo, m'hi aferro i vinc. I llavors recordo que fa molts anys, el primer cop que el riu va baixar sec, vaig dir, només sobreviuran els fongs i les paneroles. Les rates no, les rates moriran agònicament igual que nosaltres, encara que siguin més llestes. Trigaran més, però s'acabaran esgotant els residus de totes les estacions de metro, de totes les clavegueres de la ciutat, i les matarà el primer baf ardent del sol i l'asfalt bullint. Que poc en sabia llavors de la vida rabiosament rebel, lluny de la meva, malgrat tot sempre, estimada Barcelona. Que poc també de les vides que s'aferren a les primeres pluges, que potser seran les últimes, i es despleguen sense demanar perdó i sense demanar permís. Només quedaran els fongs, les erugues i les paneroles. Però abans, també nosaltres ens ajaurem damunt dels camps de cara al cel i obrirem les boques i renaixerem una i 100.000 vegades i direm a tots els que ens voldrien mortes. No hauríeu d'haver donat mai per fet que no sobreviuríem. Gràcies. El meu darrer llibre també va sobre la sequera, Sònia, o sigui, això ens anirà molt malament, perquè clar, a partir d'ara seria, ah, tu ets la Sònia del llibre de la sequera, clar, com ho farem? Hòstia, tenim un problema. Aquest poema es diu Desertització i potser va ser dels primers que vaig escriure en decasíl·labs, que és una cosa que he començat a fer de fa un temps i és també molt divertit. Diu, ella, un dia, sentia un impuls mundar. Un riu de set li recorria el cos, navegant-li el desfici des dels peus fins al racó més llòbrec del cervell. Salivant-li els ventricles, les neurones, els humsejar dels terminals obscens que l'abocaven a la més impúdica de les sensualitats imaginables. Treure's aquella set de la geniva. Mai més tingué aquella frisança al pit. I endins les dents, la corcadura negra, la fam concupiscent que s'estremeix. El goig de beure i no pensar en la resta, el gust de paivagar aquella follia que li volia desbordar la pell i fer-ne ribamolla, ric fangar, aiguamoll inundable i salvatgí, delta fecund, prodigi de marea que només puja i puja i puja i puja. Però en obrir la boca ho va saber. El desert avançava de puntetes. També vaig pensar en escriure alguna cosa en versos curts i com els versos curts tenen un caire així popular, vaig pensar, doncs faràs un poema així amb alguna repetició, però llavors se'm va acudir emular les èglogues, que venen de la tradició culta. Les èglogues eren poemes que, bueno, on hi havia els protagonistes pastors que parlaven de les seves penes d'amor, perquè l'havien deixat o perquè la seva estimada s'havia mort, i tot això era sempre en un ambient idíl·lic per l'amor que es diu Locus Amoenus. I jo vaig voler, doncs, inventar-me el meu Locus Amoenus, on hi falta un element molt important. Hi ha d'haver un prat, hi ha d'haver un cant dels ocells, hi ha d'haver una brisa suau, hi ha d'haver un rierol. I en aquest locus, en lloc de pastors, hi ha una pastoreta. I el vull dedicar a les pastoretes que han vingut de Cerdanyola a veure'm, que m'han vingut a veure a mi, no han vingut a la poesia, però està molt bé que hagin vingut a veure poesia també. Hi havia un prat humit de goig i tot el verd li era pastura, però d'aigua no, que no n'hi havia.
I en aquell prat hi havia flors que no collia, les flors al camp, que no collia la pastoreta. Les flors les bressa la brisa amable que formigueja per les clavilles de la pastura. Però d'aigua, no, que no n'hi havia. I el buf plaent, que porta un cel eixut de núvols i un bri de llum a l'horitzó del tot ben lluny del que somia la pastoreta. I ullant al cel, la rama blana, la tòria encesa dels seus desitjos. Però d'aigua, no, que no n'hi havia. I entre el brostatge, la branca tendra de l'oreneta del seu batec. Pastora, amb ulls i cames l'amor buscava, però d'amor no, que no n'hi havia, i d'aigua no, que no n'hi havia, i d'amor no, que no n'hi havia. La va apurar, pobra pastora, la mala seca. Aquest es diu Congost. Ella sempre l'havia vist muntanya, collada fera, serralada lúcida, tota la còrpora de terra ferma, tots els camins trascats amb passos certs. El seu paisatge li semblava indòmit i volia vagar en la davallada fresca d'aquell terreny fora dels mapes. Sempre havia somiat de trepitjar un sol tan fèrtil, una raconada de món on empescar-se una altra vida. Els dies van passar i ella hi feu niu. Va viure-hi anys de plenitud salvatge, però amb tanta alçada de parets i cims li va mancar un esquitx de perspectiva i va haver d'arrencar volant saber que el buit li havia fet un riu de temps, que el temps li havia fet un sol calcoll, que el coll ja no era un lloc on ser feliç. Per això migrava l'àguila. Per això. I un altre llibre inèdit que sortirà aquesta primavera, d'on m'he aventurat a escriure poesia per altres públics o per més públics. Jo, bueno, seria com de poesia infantil, però a mi no m'agrada dir que és de poesia infantil. A mi m'agrada dir que és de poesia per tothom. I bueno, m'agradarà saber què us sembla. Serà un experiment. I no els he llegit mai. Es diu Poesia i altres monstres i parla de monstres, de molts tipus, no? I a la secció dels monstres invisibles hi ha el poema que parla de l'amor. I diu, es diu que l'amor. Filla meva, vaig dir-te, que l'amor no et sigui mai un tel a la retina, un desig de voler-ho tot sense voler-te, la necessitat d'estimar-te només a través dels ulls de l'altre. Que sigui només la teva mirada que et retorni fidel al tot, glòria i misèria de l'ésser meravellós que ets. Parla de coses que interessen als nens i parla de coses que interessen als nens que seran grans. Aquest es diu Celebrar. Bueno, jo crec que no cal explicar res més. Brindava per tot allò que li feia dringar el cor. Tot era una festa de copes lluents i gots a mig buidar. Valia la pena celebrar-ho tot, perquè si no era la pena qui se l'enduia i l'engolia amb l'urgència de la cervesa que s'escalfa. Brindava i mirava les seves mans. Brindava i buidava ràpidament el seu vas mentre omplia silenciosament el buit que no sabia que li cuia per dins. Aquest és un dels més antics i, com tantes altres vegades, la inspiració és la meva filla.
Vivíem en un lloc on hi havia una piscina comunitària i la van abandonar abans de la pandèmia. I van sortir tot de roselles i el drama va venir quan van arreglar la piscina, tothom molt content, però la meva filla es va posar molt trista perquè les roselles se n'havien anat. Camp de roselles. Vam parlar de tot. Del solar del davant de casa, que s'havia omplert de flors vermelles amb el pas del temps. I del pas del temps. I de com les males herbes s'abeuraven vora el sol i les tempestes i havien fet jardins frondosos de les piscines abandonades. I de l'abandó. I de com algú avui, sense demanar-te res, havia tallat les mil roselles que havien sentit tots els teus contes de pirates que eren nenes i de plantes que somreien. I del somriure. I de la tristesa. I de la teva tristesa. I del tall que havia sentit la teva pell com si et prenguessin les flors de socarrel. Ni el ganivet, ni la falç, ni la tisora. Ni tan sols el tall no ho sap. No saben que en tota tria hi ha una pèrdua. Una rosella que marxa. Una nena que creix. Per acabar, dubtar. Dubtar era aquella pasta enganxifosa que no et deixava saltar del trampolí. També els segons de marge per agafar aire i calcular la distància exacta perquè el teu cos irrompi en l'aigua sense el més mínim dolor. Dubtar era l'àngel i el dimoni. Dubtar era el perill i la salvació. Que el dubte et sigui només aprenentatge. Que no et sigui àncora quan el que desitges és nedar. Gràcies. Doncs bé, per acabar l'acte tocaré un tango d'un compositor uruguaià que s'anomena Gerardo Mato Rodríguez, que el tango s'anomena La Comparsita, que segurament coneixereu.
Quin luxe, no? Dues coses ràpides perquè m'agradaria que marxéssim amb el regust dels poemes i de la música que hem sentit avui. Dues coses molt ràpides. Una, que ja que la Sònia, que el seu cognom acaba mà, ens ha colat la falca del tocàs de lletres, dir-vos que és ella la que hem de quadrar horaris perquè no trepitgem uns als altres. No? És un cost una mica. La Maria Lago, que anirà el dissabte a Manresa, podeu anar el dissabte perquè el divendres no. El divendres tenim aquí a la Biblioteca de Gironella una altra acció poètica, unes altres poetes que seran la Olga Molina, la Elena Sixto, la Cristina Jiménez i la Iris Hinojosa. Totes quatre estaran allà a la biblioteca recitant els seus versos i amb un espectacle que diuen Les males herbes. Em sembla que res més que gaudiu. No? Perdó, que tenim llibres dels autors, d'alguns autors, no sé si han portat tots, vale? I que tenim el marxandatge, ja que ja us ho hem dit abans. Vale? M'agradaria fer-nos una foto aquí, ara entregarem uns regals. I ara... Feu moltes fotos i etiqueteu el festival, va? No us oblideu. Ja que elles han dit que, bueno, que m'agraïen el fet de jo haver-les convidat, haig de dir que els calamars és com els pops, no? Que tenim molts tentacles. Jo tinc la sort de tenir la feina fàcil, que és estar aquí davant vostra, però que hi ha d'altres tentacles que és el que fan la feina dura i amagada a vegades. Un aplaudiment també pels organitzadors. Mm.